Jo treballo en una cafeteria. Què utilitzes a la feina? Jo utilitzo una safata, plats i gots. De què treballes? No treballo. Ara estic a l'atur. L'atur és la paraula que en castellà es tradueix com a el paro, quan no tinc feina. També és possible dir ara jo no tinc. Busco feina. Preparar el currículum. El salari. El salari és la quantitat de diners que guanyem a final de mes. El torn. El torn són les hores en què ens toca treballar, el torn de dia o el torn de nit. El contracte. El contracte és el document entre l'empresa i el treballador o la treballadora. Ens diu si la feina és a temps complet, totes les hores, o si és a temps parcial, només algunes hores.